Estem davant d'una diada molt important, no només perquè és la diada del tricentenari, sinó perquè és una diada que està presidida pel dret a decidir, pel dret que tenim els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya de decidir, i això serà un clam, és un clam al matí, serà un clam a la tarda, i hauria d'obrir la possibilitat que el dia 9 poguessin celebrar la consulta sobre el futur de Catalunya. Però és una diada també que està presidida per la lluita contra la corrupció, per l'exigència de renovació de la vida política. Hem d'acabar amb aquesta situació amb la que estem vivint, i alhora és una diada que per nosaltres té un clar contingut social. Tot això no té sentit si no som capaços de poder recuperar els drets que hem perdut els treballadors i les treballadores d'aquest país durant els últims temps, les classes populars, drets des del punt de vista laboral, però també des del punt de vista de l'estat del benestar.